Ué, com va? Avui donarem biberó a un me que sa mare no el va voler. Aquí hem posat aigua calenta, que no sigui molt calenta, i llet en polvos a posta per menys. Ara n'hi donarem. Bueno, quan has de donar biberó, sol ser perquè s'ovella o n'ha fet molts i no du bastanta llet per surar-los a tots. O que no els vulgui, és a dir, que no vulgui el me quan l'ha acabat de fer. Bé, mentre deixam el me que mengi, nosaltres obrirem un ou que m'he trobat, que és molt gros. Això és un ou de gallina i això també. Jo no sé qui hi haurà aquí de dins, però ara ho veurem. Poder. Massa vell. Aquell hasta ni li feia una pudor que no m'aguantava ni dret. Bueno, ara vos ensenyaré aquest. Aquest és un ou de gallina normal i aquest és un altre. I com veus hi ha molta diferència. Si vos hi fixeu, si la càmera ho pot veure, si passem el dit té com els bonys. Això significa que la gallina necessita calç. Bueno, aquí dins crec que hi haurà dos vermells. Au i doi, ara ho anirem a provar. Els altres no mos han anat bé, crucem els dedos i m'hem aquests que són d'endiota, perdoneu, i ara ho encetarem. Però, antes vos he de dir una cosa. L'esclosca és més forta i té més proteïnes. Com veus, és molt bo de gust i el vermell és més gros. Com veus, aquí hi ha una taqueta molt petita de color blanc. Això significa que si l'haguessin posat dins una incubadora, hagués nascut un endiotet. Un de gallina i veureu la diferència. El vermell, com veus, és més petit i té menys proteïnes. Per què? Perquè el blanc és més gros, és d'endiot que no és de gallina. I com veus aquí, també està caponat. Caponat significa que si l'haguessin posat dins una incubadora, hagués sortit un poll. Bueno, ara vull donar les gràcies a en Damià Montoro i al tio Toni, que m'han deixat aquests ous i veure casa seva. I ara vaig a donar biberó al me. Au i doi, veniu! Això és una ovella roja, perdoneu, negra. Antigament, tots els pastors deien que havies de tenir una ovella negra dins la guarda, perquè antigament ho deixaven la guarda a lloure durant bastant de temps. I el color negre feia, quan venien els llops, deien, significava que hi havia un cap, però era una ovella. Que no n'hi ha més! Podríem estar així tot el dia! Bueno, ja se l'ha acabada, així que... Au i doi!